Per assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, saps que millorem el sistema de telelectura per fer-lo més eficient, accessible i útil per a tothom? Desenvolupem un centre de control de telelectura que ens permet centralitzar l'operativa del parc de comptadors, obtenir noves dades i gestionar-les de manera eficient i flexible. A més, despleguem una nova plataforma a tots els àmbits territorials d'Aigües de Barcelona per tal de disposar d'una monitorització exhaustiva dels subministraments estratègics. Amb aquestes iniciatives, optimitzem el valor de les dades de telelectura perquè ajudin a millorar el servei d'aigua, amb especial atenció en els clients estratègics. Aquesta és només una de les 9 actuacions de Ressona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fem que ressoni.